Hola, bon dia. Som els Clam, els Pistòlics. Ella és la Malat. Ell és el Ricardo, ell és el Kilian i jo sóc la Maria. I avui us explicarem la prehistòria. La prehistòria té tres etapes: el paleolític, el neolític i l'edat dels metalls. I ara el Ricardo us farà una petita explicació del paleolític. Ara fa més de 2 milions d'anys i acaba amb l'escobriment de l'agricultura. Ara el Kilian us explicarà una petita explicació del neolític. El neolític, què vol dir pedra nova? En aquest període la pedra es treballava molt més. Ara la Malat us explicarà una petita explicació de dels metalls. Al final de la prehistòria, l'ésser humà va aprendre a fer servir un material per fabricar objectes, el metall. Ara us explicarem el paleolític. El paleolític és el primer que arriba de la prehistòria. Comença l'aparició dels primers éssers humans a la Terra. Quan els grups caçadors es desplaçaven seguint els animals, s'instal·laven en coves a l'aire lliure. Durant l'estació freda, trobaven això truca a les bases de les coves o a l'interior de les coves. Aquestes els servien per protegir-se tant del fred com dels animals salvatges. Com que no tenien un habitatge fix, deien que eren nòmades. S'alimentaven de la recol·lecció de plantes, la caça, la pesca. De la pesca ho feien amb eines i armes de pedra que ells mateixos fabricaven. Els animals n'extraien la carn per menjar. La pell per fer nevestis i construir les tenis. Els ossos i les barres per fer-ne iniciar. I els tendons per fabricar cordes. Van descobrir el foc i la rupestra. Cosa els aliments i per tant van fer per a millorar l'alimentació enormement. Sabem que el senyor foc treballa dues pedres o dos parts. Ara us explicarem el neolític. Els homes i les dones van aprendre a conquerir la terra i a domesticar algunes. Va ser la segona etapa de la prehistòria. Els homes tenien forces al costat de les camps de cultiu. Van deixar ser nòmades i van convertir-se en sedentaris. En els primers poblats hi vivien unes 200 persones. Les cases eren de tova, una barella de fang i palla eren cobertes de branques. S'alimentaven de l'agricultura i de la ramaderia. En l'agricultura s'alimentaven de cereals, blat, etc. I de la ramaderia s'alimentaven de porcs, carn, etc. Van inventar la ceràmica. De la necessitat de guardar els aliments, transportar-los i coure'ls, en va sorgir la ceràmica. El fust i el taler. El fust per filar i el taler per teixir. Ara us explicarem la data del metall. L'edat del metall va començar al quart mil·lenni i van construir les últimes fases de la prehistòria. Van desenvolupar artesans i comerç i la metal·lúrgica. No tothom coneixia la manera de treballar mites, fer reines i aves. Era la feina del metal·lúrgic. Desenvolupament dels dos oficis i l'interès.
canvi del punt o del peix. La invenció de la roda va permetre els intercanvis de mercaderies i, per tant, va afavorir el comerç entre diferents poblacions. També el carro i uns altres invents va ser la rada i la vela. Jo ara us faré un petit resum. En el Paleolític eren nòmades, s'alimentaven de la recol·lecció de plantes, de la pesca i de la caça. Van descobrir el foc i l'art rupestre. En el Neolític van deixar de ser nòmades i es van convertir en sedentaris. S'alimentaven de l'agricultura i la ramaderia. Van inventar la ceràmica, el fus i el teler. En l'edat dels metalls van desenvolupar l'artesania i el comerç. Van inventar la roda, el carro i uns altres invents de gran importància, la rada i la vela. Gràcies per escoltar-nos. Esperem que us hagi agradat.